Déu vos guard, bona gent. Com estem? Mireu, jo aquí de moment. Avui us porto uns consells molt bàsics per a fer uns vídeos de primera. Lo primer que heu de saber és que els vídeos de YouTube han de tindre molts talls. Molts talls. Els vídeos de YouTube són com una petxugueta de pollastre. Com més talladet, entra millor. Així que els vídeos han de tindre molts talls. Com els braços dels adolescents gòtics estos que estan de moda. Molts talls. Ara, tampoc cal passar-se, perquè si no podeu semblar atrasadets. El segon consell que us dono és que dona igual el que digueu. Dona absolutament igual. Podeu dir qualsevol rucada. Ara, això sí, per a que la gent no s'adormi... Què ha passat aquí? Què ha passat? A veure si m'ho sap dir algú. A veure, sí, tu. A veure, què ha passat aquí? Has ficat una imatge representant la situació de la qual estaves parlant. Exactament això ha passat. He ficat una imatge representant la situació de la qual estava parlant. He dit, per a que la gent no s'adormi, i acte seguit he ficat una imatge de servidora l'altre dia que em vaig adormir mirant la telenovela. Ho he tornat a fer. Això ho fan molts youtubers. Vale. I aquí ficaré una imatge representant la situació de la qual estava parlant. I ara aquí ficaré una imatge representant la situació de la qual estava parlant. I ara ficaré una imatge representant la situació de la qual estava parlant. Vale, tampoc cal abusar, I ja per acabar, l'últim consell, i no per això menys important, és, pel mateix motiu que l'anterior, per a que la gent no s'adormi, heu d'anar aixecant la veu i canviant una miqueta de plano. Us fico un exemple. Déu vos guard, bona gent! Bona gent! Este matí, amb lo meu cafè amb llet, m'he sucat unes magdalenes que estaven boníssimes. Au. Hasta la próxima, guapets. Dios.